L'educació sexual és encara avui una assignatura pendent. Pel Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat passen cada any 2.000 joves i la consulta més habitual té relació amb l'embaràs. La Llei Orgànica de Salut Sexual i Reproductiva de l'any 2010 ja ho estableix. L'administració ha de garantir l'educació afectivo-sexual al sistema educatiu, però la realitat és una altra i el dret dels joves a aquesta informació encara no està garantit. Com estem? Doncs estem, jo diria que igual que estàvem fa més o menys 10 anys. Hi ha molt poca educació sexual. A l'escola, malgrat la llei del 2010, no s'ha arribat a fer una intervenció estructurada a l'àmbit escolar. Baroja advoca per iniciar l'educació afectivo-sexual abans i rebutja la reforma de la llei de l'avortament del PP que impedeix a les menors interrompre l'embaràs sense el consentiment dels pares. En el cas d'un embaràs estem parlant d'un menys d'un 0,5%. És a dir, la majoria de noies entre 16 i 18 anys acaben parlant tocant amb els pares. Per tant, i és una cosa que nosaltres animem a que es pugui fer. Per tant, donem per fet que si una jove de 16 a 18 anys no vol fer-ho, té un motiu molt fort per no voler-ho fer. La foto en la qual es veu jove igual a sexualitat, igual a irresponsabilitat, nosaltres és una foto que ens grinyola molt. En general, els joves, com tothom, fa el que pot amb aquest tema i amb la informació que té. Vull dir, en aquest cas, els adults tampoc no és que siguin gran exemple de gran cosa. Per aquest espai, al Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat passen anualment uns 2.000 adolescents. La majoria de consultes estan relacionades amb l'embaràs, la píndola postcoital o la detecció de malalties de transmissió sexual. El perfil de l'usuari és una noia d'entre 18 i 25 anys. Els nois representen una quarta part.